Doncs tinc aquí una fotocòpia que em va passar ell estant a la Universitat Catalana d'Estiu, que lligaria d'una forma directa amb el que comentava la professora Calafat, aniria però una mica més enllà de l'àmbit, podríem dir, de la subtilesa, les coses que són molt més clares a les de tothom, fins al punt que m'ho haurem adonat moltes vegades, però que m'ho haguéssim adonat moltes vegades no deixen de continuar passant, senyal que no tothom se n'adona i qui les produeix almenys no se n'adona. Suposo que tots us n'haureu adonat, per exemple, que solem recórrer en català quan una pel·lícula o un llibre no ha estat traduït a la nostra llengua, a recórrer al títol traduït al castellà, en compte de recórrer al títol original, com en principi seria raonable, que demostra fins a quin punt l'imaginari col·lectiu del país està colonitzat i mediatitzat per una altra comunitat interposada, que s'interposa entre nosaltres i el món. O quan es tradueix un llibre al català i al mateix temps hi ha una versió castellana, cosa que és realment habitual, en els mitjans de comunicació catalans jo no he vist ni una sola vegada que es parli exclusivament de la versió catalana. Sempre se parla de totes dues i de vegades no necessàriament les imatges són de la versió catalana. Les imatges que té l'autor que ha vingut a presentar el llibre, les versions traduïdes, el mostren en la versió castellana. Veure únicament la versió catalana, no. Segur que no és casualitat quan passa sempre. O una altra qüestió, la subtitulació dels talls de veu de la gent que parla en castellà als mitjans de comunicació català. Subtitulem qualsevol altra llengua, no subtitulem el castellà. I oblidem, per exemple, que en principi aspirem a que una part del nostre país, que està més enllà de l'Albera, a la Catalunya Nord, on la gent no necessàriament domina el castellà i on majoritàriament no el dominen, és possible que aquests talls de veu no s'entenguen. Ens preguntem, jo ho he preguntat a gent de Catalunya Nord, si veuen o no veuen TV3, i ells es lamenten que TV3 parla molt en castellà i per tant és una cadena de televisió que costa de lingüísticament seguir per als catalans del nord i després es queixen no únicament de la llengua, es queixen de l'imaginari cultural, és que no se'n riuen dels acudits de Lola Flores, que no saben qui és Lola Flores. Ells tenen els seus propis referents culturals, la cultura popular, la cultura de masses, aquells que formen part són dels nostres referents, no són compartits. Però nosaltres no tenim cap intenció, sembla, d'apropar-nos en aquella part dels catalans, en aquella part del nostre país, perquè, no sé, m'imagino que hi ha alguna cosa, com a mínim a l'hora de subtitular les declaracions, alguna cosa que evita que ho fem. Podríem ficar-ne més d'exemple, però n'hi ha un que em va fer notar el professor Castellano i que m'ha fet pensar molt. I és una categoria social, no una categoria pròpiament lingüística, sinó una categoria social que acaba determinant el nostre discurs en matèria de normalització lingüística o en matèria política. És una categoria estranya, si vas a mirar, que és la categoria del castellano parlant. Què és el castellano parlant a Catalunya? És una categoria històrica. Sembla ser que hi ha un tipus de gent que està al marge de l'evolució històrica, que roman d'una manera fixa i que és una categoria social fixa que tenim aquí, que no té paral·lelisme en altres llengües, no existeix el romaneso-parlant, ni l'àrabo-parlant, ni l'amazigo-parlant, existeix el castellano-parlant. I qualsevol política lingüística o qualsevol, fins i tot, política en la qual la llengua tingui un paper rellevant, encara que no sigui específicament lingüística, ha de tindre en compte aquesta categoria. Hagi passat una generació, n'hagin passat dos, n'hagin passat tres, perquè sembla que el castellano parlant és l'etern castellano parlant que mai no se pot integrar, no ja perquè hi ha raons històriques i polítiques que dificulten la integració, sinó que sembla que moralment demanar la integració lingüística. Quina classe de persones som de demanar, segons en aquesta categoria, la integració lingüística, quan sí la podem demanar i exigir a qualsevol altra
grup lingüístic, però en aquest altre grup lingüístic no, es limita, perquè l'hem integrat. I una última cosa, avui ho parlaven en uns xiquets de Mora, on jo treballo, i m'haurien dolgut, ha sortit per casualitat el tema. Podem sentir per mitjans de comunicació, per les xarxes socials, determinats atacs que podríem qualificar de racistes contra nosaltres. Ho recordo una xiqueta com a dolguda. És que quan es va estavellar fa un any un avió que anava a Alemanya, a Twitter diuen no patiu, que hi anaven catalans. Això va tindre un cert... No eren persones, eren catalans, literalment deia. Això va remoure, més o menys se va comentar, aquesta xiqueta ho sabia, jo ho recordo ara, però imagineu que no fossin catalans, sinó que qui ho hagués dit hagués sigut català referint-se a un altre poble. Això no hagués acabat en uns titulars de diaris digitals, com ha acabat i arxivat per tots els tribunals en els quals s'ha pogut presentar, sinó això hagués sigut un cas que suposo que hagués sigut un abans i un després de la història d'esta part d'Europa. Nosaltres tenim una certa tolerància, hem assumit fins a cert punt que som maltractables. I evidentment nosaltres no ens podem permetre cap a les persones respectables, cap a el castellano parlant, certes consideracions ni exigències ni demanar-los determinades coses. A nosaltres es pot. Em sembla que això mostra que juntament amb la colonització del codi, segurament utilitzo una soc lingüista, la colonització del codi que has fet servir la interferència a tots nivells, hi ha també una interferència de les mentalitats o una influència sobre les mentalitats que ens converteix en aquell cavall que tot i que està tancat en una tanca que no fa 1,5 metres i que podria saltar, no la salta. Igual que el canari que està dins d'una gàbia i li obre una porta i no surt, perquè l'han criat en captivitat i nosaltres hem estat criats en captivitats. I si sortim, igual ho farem avui. Bé, jo ho volia afegir, ja que no feu preguntes, i jo afegir això, ja està. Si us animeu ara, digues. No, jo volia comentar un cas que, bueno, d'avui mateix, que suposo que evidentment tots n'hem sentit i coneixem molts. Avui quan venia en un cotxe, portava la ràdio posada i sentia una entrevista que m'ha semblat interessant. Entrevistaven a la presidenta de CEPIME i una conversa en castellà, entrevistat i entrevistadora parlaven en castellà. Jo no sabia quina emissora era, quan nosaltres d'allà una emissora de base espanyol. I de sobte li fa una pregunta sobre Barcelona i la presidenta de la CEPIME comença a donar dades sobre Catalunya. La presidenta de l'àmbit estatal, però no sé, o bé ja penso jo, igual és si li pregunta sobre Catalunya és perquè és una emissora catalana, però la senyora esta és una altra regió d'Espanya i però per el cas de Catalunya està donant dades de Catalunya. Hasta que arriba un moment que li diu, bueno, i vostè és la vicepresidenta de Foment. És la vicepresidenta de Foment del Treball i l'entrevista s'ha de fer en castellà i al final era Ràdio 4. O sigui, a Ràdio 4 l'entrevista a la vicepresidenta de Foment de Treball seria... Una cosa és que ella si vol contestar en castellà, doncs no, contestar en castellà, però jo entenc que l'entrevistador a Ràdio 4, que és una ràdio que no fa gala de ser en català, m'ha sobtat que li fes l'entrevista en castellà a una senyora que evidentment que no entén el català, sent vicepresidenta de Foment. I per arreglar el clau ha continuat el programa i la següent entrevista ha sigut al fill de Compay Segundo i tota la introducció que ha fet el presentador, que era un altre presentador de Compay Segundo, explicant al públic, a l'oient, qui era aquest senyor, ha sigut en castellà. Ha sigut una introducció llarga, de 5 minuts. I només ha sigut al final de 5 minuts que jo els he fet la primera pregunta al senyor aquell. Quin sentit té que si estàs explicant al teu oient qui és aquest senyor, que fa aquesta introducció en castellà, perquè la persona que després possiblement no entén, en aquest cas no entén
el català, que ja s'entén, però tota la part que fas adreçada al català, perquè és necessari fer-la en castellà. I, bueno, com casos d'estudiament, tots n'han sentit 50.000. A mi el que em genera això és una certa impotència, és a dir, què fem contra aquestes coses? Com podem solucionar això? Totes aquestes manifestacions, això són manifestacions, jo diria que els pobles que han estat sotmesos, nosaltres som un poble encara sotmès, són sotmesos sobretot una cosa que se diu absurditat, i això són les manifestacions de l'absurd. Perquè te sotmetin, és a dir, i ara seré molt políticament incorrecta, realment és absurd que hi hagi unes dones que vagin tapades pel passeig de Gràcia, tapades, que algú els ha d'acompanyar perquè no hi veuen, perquè duen un vestit tapat. Això és absurd. És un sotmetiment amb unes creences, com deia Gibbs, creences, religions, poder, autoritat, que se converteix per un imaginari col·lectiu en normalitat. Però és absurd per altres que no ho tenim com a normal. La dominació crea comportaments d'absurditat. Aquest és un comportament absurd. I és absurd, ho veurien absurd a molts altres llocs, en molts altres països, en moltes altres llengües. Per què és absurd? Primer, perquè si jo t'entrevist, i jo som d'un mitjà de comunicació català, i tu ets un francès, un espanyol, un X, et posaré, et diré quines preguntes et faré, tu les tindràs, però jo les preguntes per als meus oients, que són tots catalans, seran en català. Llavors tu, si respons en anglès, doncs mira, vull dir, ja hi haurà un traductor. Si respons en espanyol, hi hauria d'haver un traductor perquè els nostres mitjans de comunicació han de poder arribar al límit lingüístic català, no ha de ser com aquell mapa esquifit, passar per la centrifugadora a 3.000 revolucions al jersei de llana, que ha quedat de la talla M, ha passat a la talla XS. Doncs el castellà s'hauria de doblar també el català en aquest cas, per poder-ho, perquè la gent de la Catalunya Nord o la gent d'un país que té altres llengües també pogués entendre. Llavors és absurd no fer-ho així. I és absurd des de molt de punts de vista, perquè a través dels mitjans de comunicació nosaltres no només aprenem o ens educam en català els que som catalanoparlants, sinó tota aquella gent que no sent catalanoparlant ve a viure a casa nostra o ve a passar-hi una temporada i vol aprendre el català. Si resulta que exigim als Erasmus que sàpiguen català i resulta que no tenen un mitjà de comunicació per aprendre-ho i la gent del carrer els hi canvia en el castellà, estàs fent fer un esforç a altres persones sense donar dos mitjans, és dir, és absurd. Però l'absurditat és la manifestació essencial de la qualitat de la dominació. Un burca. Com es canvia això? Doncs reeducant, formant un altre imaginari col·lectiu. És necessari unes lleis noves, és necessari una educació nova, és necessari un canvi nou, és necessari coses noves. El vestit ja és massa vell, de quan en Felip V, ara ja com a mínim el rentarem, no? Sense perdre call llençol. Per compartir una situació absurda que comentàvem referida als subtítols que s'ha comentat abans, és situació d'este mateix hivern, pel·lícula Barcelona nit d'hivern,
una pel·lícula que es va estrenar aquí al nostre domini, està rodada en català i en castellà. Actors espanyols parlaven en castellà i actors catalans en català, evidentment. Cinemes d'Amposta, els cinemes d'Amposta arriben dues còpies, la versió original i la versió doblada. Vaig demanar que volia sentir-la en català, evidentment. I sí, vam entrar en català, la sorpresa va ser que es subtitulaven en espanyol tots els diàlegs catalans, mentre que els diàlegs espanyols no estaven subtitulats en català. És a dir, donaven per entès que la gent ebrenca no sabia en català i ens oferien molt amablement els subtítols a tota la pantalla en espanyol. Ni tan sols vaig poder reclamar l'entrada perquè jo vaig dir que la volia sentir en català i sí que la vaig sentir, però la vaig dir en espanyol. Això, els ebrencs no deveu entrar en el límit lingüístic català. Segurament, està molt amunt ja. Ja està. Vaig llegir un post penjat a Facebook de professor Ferran Subay, que vindrà al mes de maig, que havia portat els seus fills a veure una pel·lícula en català i quan va demanar la fent també en castellà i quan va demanar l'entrada a taquilla li van preguntar en català o normal. La normalitat, el que deia de la normalitat social és que castellà ens entenem tots, no? Te'n vas a Finlàndia i t'entenen en castellà, castellà t'entenem tots, la normalitat és això, el que volem entendre com a normal, i varia. Aprofitant que estàs a parlar. Jo sempre em pregunto, perquè he treballat durant molts anys en política lingüística, com es canvien els actituds? A cop de llei, no? No. A cop d'obligatorietat a l'escola, d'excloure anglicismes, terminologia en anglès i tal, tampoc. A base de tindre encercat primera espasa, tampoc. Són les actituds. I dius, com les canviem, les actituds? Jo, ho torno a dir, he treballat molts anys en política lingüística i m'he trobat el desllorigador. No ho sé. A un lloc, com l'Ebre, perquè he treballat aquí, on la majoria de les... Al lloc de Catalunya no es parla més català. Però no hi ha manera que ningú, una persona d'aspecte diferent, no dic ni de color, sinó simplement aspecte o accent, se'n parla en castellà sistemàticament. Com es fa això? Aquí... Tot un altre món, jo. O sigui, com es fa, no ho sé. Ara, podem analitzar per què passa això. Per què passa, encara ara, per què passa això. Primer de tot, actualment, ara, en aquests moments, 2016, 2015-2016, període 2015-2016, el que ens hem hagut de sentir des dels mitjans de comunicació que arriben a totes les nostres llars, que se diuen Telecinco, Antena 3, Televisió Espanyola, La Sexta i altres coses d'aquestes malsonants, el que ens hem hagut de sentir contra el que significa ser català, parlar català o fer olor de català és brutal, és brutal. Ens han dit de tot i molt. No cal recórrer ni en el Felip V, ni en el general Espartero, ni en el generalíssimo. Va estrenar 2015-2016. Han dit de tot. La gent no vol ser insultada, la gent vol la normalitat, no vol tenir problemes. Per tant, això del català és problemàtic i sí, hem de defensar la cosa nostra, però això me dona... I ara aquest pobre home tampoc ara no li faré el penada de fer-li parlar català perquè mira, és a dir, rebem de manera a dins el nostre imaginari col·lectiu, allò que deia Gibbs, la nostra experiència corpòrea que se manifesta en estructures lingüístiques, la nostra experiència corpòrea actualment està mediatitzada per un atac sever contra el fet i el molt català. I d'això no ens en podem excloure nosaltres, que en som conscients i feim metacognició del que ens està passant. No ens en podem excloure. Nosaltres sabem que si demanam un cafè, allò que deia els sons simbòlics, els sons com a símbols,
un café, no te entiendo. Volta a fer trons, un café, no? No te entiendo. Bé, unes patates, no te entiendo. Bé, donuts, no te entiendo. Doncs, aquí em diu jo, vols que te digui donuts o croissant? No? I això que us estic reproduint va ser una experiència que va fer en Bassas, Antoni Bassas, quan encara era Catalunya Ràdio, que se'n van anar durant 2 o 3 setmanes als bars del Passeig de Gràcia i la periodista demanava donuts, cafè, croissant. I el més agosarat que va demanar va ser un entrepà. Això és el més agosarat. Altres que li sentien, va tenir sobretot problemes en hispanoparlants, cambrers hispanoparlants. Altres que sentien que parlava que donuts, tenia un accent, nuts. Doncs, t'entiendo. És a dir, això és una agressió. Doncs, no t'entiendo. Dius, ostres, igual no ho pronuncio bé. I has de dir, donuts. Donuts. Cafè. És una agressió constant. No és que nosaltres no vulguem canviar d'actitud, és que estan constantment agredits. El que passa és que ho hem interioritzat com a normal. Entra dins el joc, entra. No, saps? Vull dir, entra. En les cartes que ens han repartit, això entra. Això és... I què s'hauria de fer? Capgirar això, capgirar aquesta essència. Home, tu hauries de poder denunciar la persona que te diu no t'entiendo perquè li has demanat un cafè. I que tingués la denúncia, després tingués gratis una classe de pronunciació de cafè. Cafè! Home, l'absurditat se combat amb l'absurd. Això és absurd, però és que nosaltres estem immergits en l'absurd. I voler posar lògica a l'absurd és molt difícil. Per això no ens en sortim. Per això no ens en sortim. És absurd que els nostres fills no vegin un mapa de països catalans i no puguin assenyalar on és qualsevol lloc de les nostres contrades i en canvi hagin de saber que està molt bé, situar-hi en el mapa, que m'apareix molt bé. És un lloc bonic, dient. Té un riu, també. Aprofitant que està aquí, és que no m'ha resistit a demanar-te una cosa, i vol demanar una cosa que és massa complicada de fer en molt pocs minuts, però jo us he ensenyat un text que aquí us torno a recomanar, que és el tercer de les cultures, i un altre text que ara està exhaurit, que és Sabotatge a la llengua catalana, que ha d'aparèixer en PDF a internet, i em recordo que haver-se servit a explicar alguna vegada com aquesta agressió constant contra els elements simbòlics no sols de la nostra llengua, sinó del nostre entorn cultural, però fins i tot a dificultar la possibilitat de que els xiquets mallorquins poguessin dir-se Ramon Llull. Sí, la persecució en el budisme, sí. I com finalment es va acabar amb la universitat Ljubljana, que era l'única universitat catalana que va quedar després de la nova planta als Països Catalans. I jo no em resisteixo a que si no es pots explicar, perquè ells no ens pots fer 5 cèntims sobre això. D'una forma que en breu igual estic demanant. No, això és una història molt trista, per això. Ramon Llull, que per cert tampoc no ocupa gaire espai a les pàgines dels nostres llibres. Els nostres xiquets possiblement no poden explicar gaire qui era Ramon Llull, que va fer en Peterburg, que aquest que us he citat, aquest americà afamat per les seves obres i gran lingüista.
s'equivoca 2 cops citant a Ramon Llull. Vull dir que un personatge tan important com aquest i nosaltres mateixos de vegades doncs tampoc no acabam de copsar la magnitud. La Universitat de les Illes Balears era la Universitat Lul·liana i hi havia els pro-Llull i els anti-Llull. Els anti-Llull eren bàsicament els dominics i els pro-Llull, els franciscans i la resta de congregacions. La guerra entre lullistes i antilullistes, per fer-ho curta, perquè això comença sobretot al segle XVI i XVII, i era una qüestió més d'heretgia, però el 1715, no 14, sinó el 1715, hi ha el decret de nova planta de Mallorca i d'Eivissa, no de Menorca, sinó de Mallorca i d'Eivissa, i com els altres decrets de nova planta, com els del 1707 i el 1714, aboleixen els drets d'estrangeria, etc. I se recomana i s'imposa, primer se recomana i s'imposa l'espanyol a tots els àmbits. Hi havia a Mallorca, anaven dient sí, però ningú feia cas, però gens de cas. Des de Madrid se diu, s'ha d'explicar també en castellà i s'ha d'escriure en castellà tot el que és eclesiàstic. Ara ja no aniré perquè si no només me centraré en allò eclesiàstic, en tot allò que és eclesiàstic. El bisbe Garrido, que era el bisbe que hi havia a Mallorca en aquell moment, diu bé sí, el capítol, que eren els bisbes, eren el que formaven el cercle del bisbe, el capítol, i això mateix, doncs així ho aplicarem, però hem d'estudiar els pros i els contres, anar passant, no? Anar passant. Qui dies passa, intenta. Llavors, des de la cort de Carles III, que Carles III és el que fa la Reial Cèdula de 1768, aquella que sí, que diu tatac, que és tot en castellà i se uniformizarà la llengua i se universalitzarà l'espanyol, etc. Se diu que a Mallorca hi ha de canviar de bisbe, hi ha de venir un bisbe que sigui capaç d'imposar la llengua castellana. I va venir el bisbe Juan Díaz de la Guerra. El bisbe Juan Díaz de la Guerra, si va estar fins a 1772, de 1763-4 fins a 1772. Se'n va anar en sa nit, com diuen a Mallorca, se'n va anar perquè va armar molta de polèmica. Aquest senyor va veure que la centralització de Díaz de la Guerra prohibint la predicació en català, prohibint el catecisme en català, prohibint, va fer que la gent s'afermés més a tot el que era la doctrina i tot el que era el món lul·lià. I en el beat Ramon Llull el van agafar com a símbol de catalanització. El bisbe va arribar a prohibir les estampes religioses de Ramon Llull, va fer retirar, va empresonar capellans. A Andratx, un poble de Mallorca, n'hi va haver un que se va penjar d'una biga per dir com va anar la cosa amb aquest senyor. I va prohibir que en els nadons se'ls batllàs amb el nom de Ramon Llull. I va rebatiar nins, dient més d'un nom, Ramon Llull, a partir d'ara seràs Francisco Pablo. I això, aquest senyor, aquest eminent senyor. Aquest senyor també va intentar, era un il·lustrat i va voler, cometes, modernitzar les escoles
I modernitzar l'escola implicava castellanitzar l'escola. No se'n va sortir, per això no se'n va sortir gens. I va haver de partir d'amagat, perquè el poble li anava en contra. El poble va resistir. El poble resistim. És que és més complex, ja ho sé, però feim aquesta petita... Això mateix, això mateix. Bé, si no hi ha res més, jo te diria una cosa. Quan va acabar la Segona Guerra Mundial, Sartre, Jean-Paul Sartre, va sentir la necessitat d'escriure una sèrie d'articles per explicar als anglesos que havien resistit als alemanys fins a derrotar-los, perquè els francesos havien tolerat la presència d'alemanys a França, sent els alemanys poquets i els francesos milions. Els anglesos deien, segons explicava Sartre, com deixàveu entrar en un vagó de metro en 100 i escaig francesos un soldat alemany i el deixàveu sortir? I al final Sartre, en aquesta sèrie de 5 articles, acaba dient és que al final la dominació es converteix en familiar i el dominat es converteix en familiar. Ja no l'acabes veient o assimilant, no el veus com un dominador, l'acabes assimilant. Jo mateix me vaig sorprendre molt un dia que anant per París un vehicle militar va agafar una curva d'un bulevard molt de pressa, un vehicle alemany, va volcar, els seus integrants van sortir disparats i van quedar malferits al mig del carrer i tothom va anar a córrer a socórrer-los. Quan eren enemics i el millor que podia passar és deixar veure deixar que es desanessin. En canvi van anar a socórrer-los perquè s'havien convertit en els nostres veïns, aquests dominadors. No deixaven de ser dominadors, però al final els humans ens acostumem a tot, entre altres coses perquè és un mecanisme de defensa. I havien d'entendre els britànics que al final els francesos havien vist els alemanys com una part del seu paisatge familiar. Nosaltres també hem acabat familiaritzant-nos amb la dominació i ens ho hem racionalitzat com no és que ens dominen, és que nosaltres som educats. Els francesos amb la llengua ja no havia passat. Tenen una història molt diferent. Bé, moltes gràcies. Moltes gràcies.